Dimarts, 4 de novembre, queden 26 dies per la volta al món a peu. Ai, mareta. Avui fa 2 dies que vaig pujar al vídeo presentació del projecte i la reacció ha sigut descomunal. El vídeo té 500 comentaris. La meitat són meus perquè us he intentat respondre a tots. És el vídeo amb més comentaris del meu canal. Teniu molts dubtes, moltes preguntes i què us penseu? Que jo no? La ruta que surt al vídeo presentació és una ruta orientativa. Ni tan sols jo tinc molt clar per on aniré. Encara no és una ruta tancada i tinc diverses possibilitats dintre de cada continent. Per tant, qui millor per ajudar-me a resoldre aquests dubtes que algú que ja hagi fet la volta al món, en aquest cas en bicicleta. Anem a buscar-lo perquè ve de molt lluny i no el vull fer esperar. Hombre, senyor, què tal? T'anava una abraçada però millor no, no? No, millor no. Pau Hidalgo, de Roquetes B, i què fas a Barcelona? Per què has vingut aquí? Pues mira, pel metge, que avui tenia revisió de l'ombro i així que he aprofitat. Molt bé, doncs anem a sentar-nos, ficar-nos còmode i parlem. Molt bé, doncs tenim una hora, que és bastant poc per totes les preguntes que t'he de fer, però bueno. Comencem, en primer lloc, nom. Pau Hidalgo, Aragonès. Edat. 30. Origen. Nascut a Sant Vicent de Raspeig, a Alacant, i criat a Roquetes. Roquetes. Això Terres de està l'Ebre. a Baix Ebre, Sí, prop de Tortosa, no? al costat. Molt bé, i has fet la volta al món en bicicleta i has tornat ara fa 3 setmanes o així, no? Sí, el 19 d'octubre, sí. Bueno, unes 3 setmanes, sí. L'hem anat seguint per Instagram, llavors, clar, jo la tinc molt vista la seva cara, ja el conec, però ell a mi no. Com ha anat? Bé, en general, bé. Content? Picos amunt, picos avall, però bé, content. Orgullós, molt orgullós d'haver-ho aconseguit. He estat investigant una mica i he vist que li feien alguna entrevista i deies que no ho tornaries a fer. Pots tornar a desenvolupar aquesta idea? Més que res, perquè hi ha moltes vegades que proves coses per ignorància i la ignorància crec que no és algo dolent. Perquè a vegades si sapiguessis el que et ve dolent, jo què sé, un cas potser que és més típic, les dones quan se queden embarassades, potser si sapiguessin el dolor que passaran, no dirien, no sé jo, però una vegada ho passes després dius, ja se t'olvida i dius, no espera, així que jo crec que arriba a aquest punt. Quan parles de dolor, parles de cames, perquè jo no faig ciclisme i no tinc bici, ¿vale? Però sí que m'agraden les aventures, llavors segueixo altres ciclistes i veig més o menys els quilòmetres que fan i veig els quilòmetres que fas tu i tu li fots molta canya, no? És per això que... No, físicament no, era més, no dolor mental, però era sofriment mental. Sí, no? Perquè, sobretot jo, per exemple, això que dius de fer molts quilòmetres, és a dir, en un viatge així, jo en el meu cas tenia 2 punts, que era la part esportiva i la part turística, llavors per a mi era més 60-70% esportiu i la resta era turística. Llavors, davant del dubte de vull anar a veure això, era si podia anar a veure no sé què, no sé quantos bé, si era per puro turisme, quedar-me més dies o el que sigui, potser triava l'altra opció. Llavors, per això anar superant i anar fent a veure si arribo als 200 quilòmetres i després, a veure si puc fer més de 200 quilòmetres i anar... 200 quilòmetres, I clar, jo caminant trigo 6 dies i tu amb un ho podies fer. Clar, és la diferència, però si tu ho has fet en 10 mesos i jo potser trigo 3 anys. Bueno, ja ho veurem, mínim. Totalment. Val, primer de tot anem a traçar la ruta. A la imatge, ells valoren un mapa. Llavors explica'ns per on vas anar així de manera resumida. Vale, pujo des del sud de Catalunya, que és Roquetes, seguint tota la costa, segueixo tota la costa sud de França, baixo per la costa est d'Itàlia, hasta Bari. De Bari pillo un petit ferri hasta Grècia, no recordo ara quin d'això. Més que res perquè era gener, on tocava cruzar les muntanyes dels Bàltics en bici. Ossos i fred. Ossos, ja, als Balcans? Sí. Hòstia. Són xungos, sí. Això més a molt desnivell. Ho anoto. I que és zona per a no cruzar, i menys el primer mes, que encara estàs allà aprenent aquestes coses. Dic, per Grècia, seguia tota la costa grega i hasta Ipsala, que era la frontera amb Turquia, i d'allà per temps i tal, perquè ja havia comprat el vol, que el vol el comprava com 2 o 3 setmanes abans i els càlculs no els vaig fer molt bé de ritmes i tal, així que el vol que em sortia d'Istanbul per anar a Vietnam. Això és bastant interessant perquè et saltes tota la part d'Àsia Central. Exacte. Val, motiu? La idea inicial era volia anar al Nepal, llavors si volia visitar el Nepal l'única opció era o fer algo circular dins de Nepal, no tenia cap sentit, o començar des de la Índia i anar cap al Nepal. Índia és un país que no m'apetia fer en bici, perquè el dron, per exemple, no pots portar, llavors m'hagués tocat tirar-lo.
Dos, perquè també me sembla un país bastant complicat i pensar, bueno, A mi tampoc em fa gaire il·lusió anar per la Índia. No Ho sé tinc per què. dintre del planning, però no em fa gaire il·lusió, tampoc. a mi tampoc. Així que vaig decidir començar directament cap a Vietnam, llavors fer línia recta per estar a Malàisia, per dir-ho d'alguna forma. Fins a Malàisia, no? Sí, Molt bé. hasta Kuala Lumpur. Llavors vaig anar per baix, és a dir, passant per Cambodja, Tailàndia i Malàisia. Que a Malàisia has de passar perquè allà està la jungla tropical més antiga del món, on hi ha elefants, hi ha tigres... És que dels tigres em preocupa, perquè, o sigui, depèn d'on vagis, et pot sortir un tigre per allà a la selva. Però és a dir, hi havia gent, hi havia cases, Vale. cabanyes, llavors tu te fiques prop i ja està. Recomanes, per tant, Malàisia, ok, Sí, t'ha agradat. Totalment. Val. Seguint. Llavors, de Kuala Lumpur, Malàisia, vaig saltar ja a Darwin, Austràlia, Darwin, que és al nord d'Austràlia. el nord d'Austràlia. La meva planificació, que encara està oberta, és des de Perth fins a Sydney. Tu fas, Tot el sud. perquè és més, trobo que serà més fàcil trobar provisions. En canvi, tu vas fer una zona que era molt carretera sense res, veritat? Perth, pel que m'han dit, també és... és tipus nord, és que Austràlia, menys la costa sud-est, Ja. la resta és Ja. punt aquí Ja. i el següent punt no saps on. I amb bici encara. Ja, a peu... No sé. però se pot, perquè ja saps el fet, xaval este que s'ha l'ha fet, fet, llavors... Varios. Però bueno. Llavors, a Austràlia vaig tenir que canviar els plans perquè la meva idea era baixar seguint tota la costa est, més bonica, més tropical, més tal, però per a fer-ho has de baixar una miqueta fins al centre i llavors després ja tires cap a la dreta per a baixar per tota la costa. Què passa? Jo quan vaig arribar era època de bastanta calor, no sé si és tot l'any o no, molt sec i... no, mentira, humit, i estava com uns 40 graus i el dia bevia uns 7-10 litres d'aigua. Què passa? Allà, fins aquell moment no vaig trobar la situació de tindre potser tirada... El primer dia no va ser tant, potser van ser 50-60 quilòmetres sense negocis. Llavors, en este consum no pots portar aigua per a 2 dies, perquè són 20 litres que has de carregar la bicicleta, bla, bla, bla. M'he quedat sense aigua, m'he tocat per a no tocar la vana i després d'una hora o dos portant 2 litres d'aigua. I bueno, llavors, això allà l'aigua és molt... Bueno, l'aigua, tot és molt cara pel nord d'Austràlia i... Això ho he sentit que ho deies, l'aigua és cara? Molt cara, un litre d'aigua era uns $7. Però com pot ser això? És a dir, no... No té sentit. Perquè no n'hi ha. La importen tota de l'altra punta de l'illa. I clar, tota l'altra punta és com portar-la de l'altra punta d'Europa. Clar. En camions, allà tirant, llavors és caríssim. I el menjar és car, però no tan proporcionalment com l'aigua, que l'aigua me sembla És que una realitat. qui pensa en l'aigua com una cosa cara, I en aquest moment és el més preciat que tens. Llavors, com era tan car, vaig tindre que parar a currar a Austràlia, que treballava a un càmping i el poble més proper estava a uns 200 quilòmetres, amb la qual vivíem i estàvem tot allà al càmping. I clar, estant allà va canviar el temps. Vaig estar un mes i mig currant i va canviant els vents. A tu els vents no t'afecten tant, a mi en bici m'afecten més. Llavors, els vents van començar a girar, per així dir-ho en sentit antihorari a la illa. Llavors m'haguessin anat els 3.000 o 4.000 quilòmetres que em faltaven a estar Sydney, ben de cara, dic, me nego perquè és una cosa que desmoralitza moltíssim. Dic, Sí? bueno, És molt heavy. és horrible, perquè no sé si és tu que estàs mal de cames o és el vent que t'està frenant perquè tu no ho notes. Tu notes vent, però jo sempre noto vent. Però Ja. perquè normalment ho generes, Ja. llavors dius, estic cansat, avui me pesa més la... I no, és el vent. Llavors, moralment és horrible. Així que vaig dir, però bueno, doncs cruzo recte pel mig del desert. Llavors, vaig baixar cruzant tot l'Outback i d'allà vaig tirar fins a Sydney. De Sydney vaig anar a Mèxic per fer una sorpresa a ma mare i tal, que era el seu 60 cumpleaños, vaig estar una setmaneta i d'allà me'n vaig anar a Medellín. I de Medellín, Colòmbia, ja vaig anar baixant, seguint més per la part interior, perquè per costa ja n'havia fet molta, és a dir, per tot el sud-est asiàtic doncs ja havia passat per costa i no soc massa fan de les costes, m'agrada més tema muntanyes i selves. I llavors vaig anar seguint doncs, los Andes, pràcticament. Baixant per Colòmbia, Equador, Perú i ja finalment acabant a La Paz, Bolívia. Acabes a la Paz, Bolívia. Interessant. No segueix fins a Xile. Interessant. No, la intenció era, però Perú va acabar amb mi. I després, i després vas anar fins a Madrid? Portugal, Madrid? Madrid, sí. De Madrid a Roquetes. En bicicleta ja està a Roquetes. Molt bé, tu. Quants quilòmetres han sortit? 19.470 algo. Molt bé, doncs anem per parts. Austràlia. Austràlia, paisatgísticament et va agradar? Vas disfrutar-ho? Sí, però tenint en compte que vaig estar, no sé si al final, 3 mesos a Austràlia, amb la qual
M'ha agradat. No em sembla tant. Per a una o dues No em sembla setmanes, tant. bé? Sí. Per a 3 mesos acabes fart. Com vas guanyant el càmping aquest que vas estar un mes i mig? $5.000, quasi. Collons. Eren com uns $1.000 a la setmana. I feies tipus de... Fer les llits, no? Una mica. No, feia de manteniment de jardins, reparacions, era més d'equip de manteniment. Ets manetes? O... Bueno, vaig aprendre. Va ser bastant graciós, més que res. Ostres, doncs molt bé. Tu dius que sí. Dòlars australians o dòlars estadounidencs? O dòlars australians, No que sé, és el són... Un dòlar australià és com a... Quan jo vaig estar, estava molt baix el dòlar, estava com a 0,6, 0,5... No arribava a mig euro, però 0,6, 0,7. És a dir, se quedava com 2/3 d'euro. Sud-est asiàtic. Allà és una zona que de tant en quant plou a saco, no? I cauen uns xàfecs pel que et vas veure que flipes allà al Vietnam. Com ho vas gestionar, això? A Vietnam vaig tindre molt mal temps, però ploguda així com a forta. No en recordo cap. És a dir, no vaig veure el sol en tot el Vietnam. Hòstia. Això sí que va ser veritat i moralment, nosaltres que som de... A mi m'afecta una miqueta el mur. Clar. Un mes de núvols, me toca una mica de moral. Però ploguda com a tal... Potser algun dia, justament, mira, el dia que vaig anar a fer un dels dies de rècord que volia fer, no sé si eren 215 quilòmetres o alguna cosa així, aquell dia vaig passar per zona de camins de terra, no ho tenia previst, pensava que era tirada bona de carretera i tal, i aquell dia sí que vaig acabar de fang, però més a dalt del ginoll, la bici... Quan vaig arribar, perquè clar, per exemple, dies així vaig agafar un hotel per a on dormia i dic, estava rebentat. Quan vaig arribar tot marrón, s'han partit el cul a més òpoques de recepció, és a dir... Però, per exemple, a Malàisia sí que vaig pillar tormentón... Malàisia, no? Sí. Allà va ser... Però que has de parar i... No, ja estàs banyat. Ja estàs banyat, No és ja perillós, siguis... allò de relliscar, el que sigui, no? Bé, Rena bé. pensa que al final també peses molts quilos. Ja. Llavors això ajuda una miqueta. Parlem d'això, de l'equipatge. Quina tenda portaves, per exemple? Jo portava per a dos, per a dormir una miqueta més ample, perquè al final també per a poder estar jo i les meves bosses dins, perquè al final les bosses ocupaven com una persona pràcticament, i la bicicleta pues, a fora i a resar que no, que no se l'emportessin per la nit. I sac, a quina temperatura confort? Era un sac de plomes? Crec que era de 10 graus que no el vaig emportar. O sigui, no vas passar gaire fred, no? Sí, però me ficava moltes capes, perquè si no, no em servia per a... És a dir, tenia que servir per a tot això de No et vas capes. plantejar canviar de material a algun moment de la ruta? No, perquè després no acabava aquell clima en cap moment, perquè després, per exemple, a Austràlia al nord estava a 40, al sud estava a menys 0, menys 2, menys 3. Arribar a menys 0? Sí, i no vaig baixar, la intenció de baixar està a Melbourne, però com a uns 500 quilòmetres al nord de Melbourne jo estava a menys 2, menys 3, dic, no sé, això baixant, perquè cada vegada fa més fred. Dic, passo de baixar més i em vaig quedar per això, que a les nits baixaves menys 3, menys 4 algun dia i tal. Amb un sac de 10, Sí, però bueno, te fiques moltes capes i sobretot el que feia les botelles d'aigua, les acalentava per la nit, llavors me'ls ficava i aguantaven 2-3 horetes. Portaves fogonet. Sí. Quin tant per cent de nits vas dormir en tenda de campanya, es calcula, i quin tant per cent en hotel, hostal, casa? Tenda hauria de ser 40%, més o menys? Sí. Però això, més que res, Austràlia i Europa va ser tenda totalment, i Àsia i Sud-amèrica ha sigut pràcticament tot tenda, tot hostals, perquè al final està tiradíssim. Està tiradíssim. Quin és el país que tu diries que és més difícil acampar? És que et diria Europa, perquè és on més... Era l'inici on més temor he passat de que et poden multar, que et poden robar perquè hi ha més densitat de població. A Austràlia, per exemple, com no hi ha allà, no tens este temor. Però bueno, a Austràlia hi ha molts animals, no? Sí, però... No vas trobar cap serp rara ni aranya? Sí, treballant, però al final confies de que tenen més temolles a tu que tu a ells. Ja. Molt bé, Sud-amèrica. Vas anar des de Colòmbia fins a Bolívia. Clar, són països que tenen fama de ser una mica perillosos en quant a seguretat i tal. Què vas trobar en aquest sentit? Tenies por o anaves tranquil? Anava tranquil, és que per sort, ja et dic, la ignorància és una cosa molt bona. Jo també era dels països que també m'ho he deixat l'últim per pensar, pues bueno, ja portava el bagatge de tot el viatge, ja tindria ja una mica d'experiència. Per això, penso que Sud-amèrica és el més difícil. Abans d'Àfrica. Àfrica ja crec que ha de ser el més complicat per idiomàtica, per llenguatge i això, que ja no. Almenys a Sud-amèrica ens podem defensar, entendre situacions, ja és una altra cosa. Aleshores, jo anava en estat molt pensant, però bueno, ja està, és ja el final boss com tu dius, a veure aquí, ja tot el que sé. I no, m'ho vaig passar molt divertit. També
també t'ho dic per això, perquè vaig evitar costa, llavors tots aquests països tenen més problemes per la costa i tal que per les muntanyes. Sí. A les muntanyes i jungles sí que està la part una mica perillosa de tot el tema de la coca i tal, però bueno, si no la lies i tal, el que normalment són poblets, xocotets i tal, que t'acullen molt bé. I pocs problemes. Allà per tothom t'adverteix, pues, ojo per la nit, que no sé què, no sé quantos. Jo com a mínim el que m'he trobat per internet és que no, si vas al Perú, cuidado, et diuen ells, perquè és superperillós i després molta gent viatja al Perú i no li passa res, en realitat. Però és que una cosa és el viatge i l'altra és fer el que vols fer. Són dues coses totalment diferents. Sí, és a dir, perquè quan viatges, tu t'agafen aquí, te porten allà, potser fas una excursioneta de 3-4 hores, però aquí, és a dir, no estàs al mig del no-res, que passes per casetes, per poblets, que això, que si te perds, doncs, desapareixes del mapa, i no, és a dir, és molt diferent. Molt bé, doncs vas anar per les muntanyes. Què tal són les muntanyes? Què tal als Andes? Són pujades, baixades molt bèsties. Jo al final faré part de carretera, per tant segurament compartirem part del trajecte. Perú te diria que evites la carretera a tot el màxim. És un país molt perillós, condueixen molt malament, molt... Mama, no miris això. No, però és el lloc que més por vaig passar, directament. Però són vistes molt boniques. També el mateix. Hi ha un moment, primers dies, el primer dia flipes, al quart dia del mateix paisatge, dius, ok, dame algo diferent, per favor. Però són molt bonics perquè els altiplanos i tal, aquí no ho tenim. Jo, per com vaig passar, per exemple, era època seca que havien acabat, clar, ja portant això, era tot dorat, tu potser vas i està tot verd. Que canvia molt, és a dir, si et pilla les pluges, a mi el dia justament que vaig passar pel pic més alt, pel desnivell més alt, que van ser 4.700, justament va ser creuar la cresta. 4.700 en bici, no està mal, Sí. El punt més alt de la teva vida, potser? Sí, segur. Sí. És a dir, estaves de sortir d'aquí, potser havia estat a 1.300, 1.400. Mal d'altura no era pillar? Sí. No mal d'altura com a tal, però molt cansament a alguns punts dels primers dies en aquestes altures, llavors m'ho tindré que prendre una miqueta més chill. A poc a poc. Bueno, segueix que m'estàs explicant que estaves allà. Això, i al creuar la cresta va començar a granitzar que flipes, i claro, allà sí que em vaig empapar i... Ja vas dir, això és una aventura, com Déu mana. Vaig dir, merda, corre. Llavors, clar, es corre, però tot banyat, la bici està com està, pobreta, llavors allò de que els peus i les mans se't comença a dormir una miqueta del fred, la humitat i tal. No portaves guants impermeables o era igual? Sí, és a dir, jo tot el que he jugat ha sigut sempre per capes, llavors dels guants el que portava era guants de bici normals, llavors portava guants de plàstic, literalment, perquè si se'm trencaven o el que sigui, me pilles a qualsevol lloc que és algo barat i llavors jugar. Què passa? Que això m'ha passat de cop. Guants que estaven al fons de la motxilla perquè no m'havia plogut, potser em feia 2-3 mesos, no m'havia passat tant de fred, llavors els tenia molt amagats i les sabates el mateix, no portava res per als peus que fos impermeable i tal, amb la qual mans i peus m'ha començat a calar i l'onent que també era granitzat. Llavors la cara horrible, tot i que portava el buf hasta el nas, ulleres no, perquè n'havia perdut 3 o 4 i ja vaig decidir no comprar res més. Anava sense ulleres. Llavors m'he colat una caseta d'obrers per a refugiar-me i m'han donat un caferet i tal, no sé què. Sí. I no vaig ni preguntar, vaig entrar, perdoneu, però fora no puc estar. Pues una de les coses que et volia preguntar ara és millor i pitjor moment. Quan sembla el pitjor? Seria aquest, potser, o en algun altre? En general, no cal que sigui només en la bicicleta. No, jo crec que pitjor és aquest dia d'Austràlia sense l'aigua i... Allà vas pensar en algun moment que et podia passar alguna cosa? Sí, jo tic-tac. Allà sí que vaig pensar tic-tac. I millor moment de tot el viatge? Jo crec que el moment de trobar-me els elefants. Vaya bicharraco. A ver. No s'aprecia lo gran que és. Ara mateix tinc el zoom per 3. A veure si tinc... Mireu la meva bicicleta i compareu-lo amb ell. És que és enorme. M'ha tocat vindre aquí perquè és que si no, des d'allà no es veia. Explica'm això. Vaig anar, el que abans te deia de la jungla tropical de Malàisia, i vaig anar expressament per a veure si me'ls trobava, i el primer dia, justament el que te deia el Ramadan, el dia anterior vaig menjar i beure fatal, llavors aquell dia era tot pujar fins al centre de la jungla, que era com un turonet, però tot de jungla, i pues no vaig veure res, i vaig dir, però bueno, m'he pegat una pallissa avui que pa què, per a no res, i al matí segons el que vaig fer va ser matinar moltíssim per arrencar la ruta ja mentre estava sortint el sol, perquè és quan els animals normalment es més activen i tal, que a les hores de calor és quan més tranquils estan ells. Llavors dic, però bueno, surto ara, a veure si tinc la sort de veure elefants o tigres o alguna cosa. I em vaig trobar primer
una femella d'elefant allà. Damunt era molt xulo perquè ella estava així com arrosat, perquè com estava sortint el sol, Clar. la llum que li feia era així ataronjat, rosat, era un color Ostres. molt bonic. Aquí està. Crec que m'estranya que estigui tot sol. Els altres no els veig. I després vaig seguir i ja pensava, però bueno, check, ja he vist això, i em vaig trobar un macho. I per què és la diferència? Perquè feia 2 vegades el tamany de l'anterior i era xulíssim, quasi em mato, perquè un estava gravant en aquell moment, parlant i tal, no sé què, i només tenia el freno de davant, és a dir, va ser un moment de ui, espectacular, així que trobo que ell dels més bonics. Quina bici tens? Jo no sóc res de bicis, però algú segur de l'audiència, quina vas portar? Una Orbea Alma H20, Molt bé. és de mountain bike, que no està feta per a això. Vas fer això amb una mountain bike? Sí. Hòstia. Sí, perquè Però com vas la a per idea... carretera, bàsicament. Sí, però com la idea era Nepal, després Clar. també els Andes, no sabia... Menys mal que la vaig agafar també perquè per el nord del Perú allò era tot terra, és a dir, Hòstia. terra, pedruscos, i era la nacional. Sí. Passaven a camions, autobusos, és a dir, Uau. però era horrible, ja vaig trencar moltes coses del I portaequipatges. deus menjar una de pols. Exacte, sí. Molt bé, una cosa vital, que és els diners. Quant has gastat en 10 mesos? No ho sé segur, i no crec que no he sumat perquè no vull sumar-ho. Crec que sumant, perquè per exemple el que et dia els $5.000 d'Austràlia no van arribar a sortir d'Austràlia, és a dir, me'ls vaig gastar fins a arribar a Sydney. En menys de 2 mesos vas gastar $5.000? Sí. I me cuinava allò, és a dir, menjar, però de supermercat. És a dir, la llauneta d'atún, de sardines, de lo que sigui, però clar, Atenció, que potser ens hem de replantejar. és que a Austràlia canvia Collons. molt el pressupost, Llavors, jo crec que hauran sortit en total com uns 15.000 euros o alguna cosa així. Però també però sumant vols, però ten en compte que jo al dia menjava com 6.000-7.000 calories. Llavors, tu potser has de menjar menys, no sé quan és. Això és important saber-ho. No li dono, no fico aquest, no faig el càlcul, no faig el càlcul jo. No, però si saber quan has de menjar i tal, perquè jo, per exemple, òbviament no tenia calculat quina quantitat menjar o com menjar-ho, perquè és moltíssim menjar i quan fa molta calor no t'entren. Llavors, si han d'entrar, perquè el dia que no menjava el dia següent era pàjara assegurada, llavors... Tu t'obligaves a ficar-te molt menjar, no comptaves les calories, però més o menys era com rotllo a saco. Exacte, és a dir, per exemple, quan havia comprat un paquet d'arròs, sabia que aquest paquet d'arròs més de 2 dies no em podia durar. És a dir, era mig quilo d'arròs cru cada dia, mínim. Interessant. A les menjades gordes, més a part, tabletes o el que fos per durant totes les hores anar menjant. Et va pillar l'hivern algun dels continents? Europa, Austràlia. Val. Com portaves el fet de tenir poques hores de sol i haver de passar moltes hores dintre de la tenda? És una cosa que a mi em preocupa. A tu et preocuparà més que a mi. Jo es dormia. És a dir, la mitja dels dos Quan primers... es fa de nit ara a les 6 o a les 5 i pico? Pues, clar, jo me despertava a les 6 més o menys, Sí. perquè tardava un parell d'hores entre que esmorzava, preparava tot això, amb la qual cosa, entre que intentava arrencar les primeres hores de llum, ja, és a dir, ja ficar-me damunt la bici, quan ja començava a sortir i dormia com unes 11 hores. Aconsegueix dormir 11 hores? Però Hòstia. no forçat, Me ficava a llegir una miqueta i t'asseguro que al cap de 10 minuts ja estava allà demanant l'hora. Uau. Potser el desgast de la bicicleta deu ser més alt que a peu, imagino, no ho sé, suposo, no ho sé. Perquè el ritme que portava era bastant alt. Val, una altra cosa important, la gent. Tu et pensaves que t'ajudarien tant com t'han ajudat o al contrari, la gent no ha sigut molt amable amb tu, com ho has vist? Pensava que seria més perillós, és a dir, pensava que la gent restaria més que sumaria i al contrari, m'han salvat el cul bastantes vegades. Gent acollint-me a cases, doncs, per exemple, Gent que et coneixia de res. gent com absolutament de res. Jo em pregunto, jo crec que la gent del públic també es pregunta com és aquesta interacció, perquè clar, tu estàs per un poble amb la bici, no? I com és? Que algú et veu i et diu No, hola? jo utilitzava molt el couchsurfing i warm showers, Val. que una és per a viatges en bicicleta i l'altra per a viatges en general, Sí. però jo mai les havia utilitzat abans, amb la qual tenia cap valoració, ni bona ni dolenta. I, per exemple, el primer que em va acollir, els primers que em van acollir, que eren francesos, el primer senyor a mi em va flipar perquè vaig arribar i em va dir perdona, perquè esta nit tinc un sopar i tal, no sé què, amb la qual t'hauràs de quedar sol, però no sopar, sinó ja, jo vinc demà de matí i et deixo les coses de casa, però no era una casa que dius, bueno, és la meva segona residència, era casa seva, és a dir, estava allà, era perquè era fotògrafo, també tenia instruments, no sé què, no sé quant, un senyor de 50-60 anys, és a dir, no és que era un xaval que no tinc res a perdre,
tenia tota la casa un apartament molt guapet, i jo... Tens cara de persona de fiar. Tens cara de persona de fiar. Però encara no m'havia conegut en persona, és a dir, ja m'havia dit que sí per l'aplicació i tal, llavors quan tu arribes és... Ok, no saps per què, però ho agraeixes molt perquè són dies de fred o de molt de vent o el que sigui, i després ja, per aquestes aplicacions ja és més fàcil perquè tens moltes valoracions i tal, però a part del dormir, que això al final sí que acabes tenint allà l'historial, per exemple, a Turquia, que per anar des d'Ipsala fins a Istanbul, vaig tindre que agafar l'autobús per a fer aquells 200 quilòmetres, vaig anar a una estació d'autobusos, no sé què, vaig contractar-ho perquè em portessin i vaig anar a menjar a una senyora. El lloc tenia molt mala pinta de menjar, però era l'únic lloc de l'estació d'autobusos i, bueno, menjar és menjar. Típic lloc d'estació d'autobusos. Exacte, i la senyora que hi ha, ens enteníem per Google Traductor i tal, m'acompanya fins a l'autobús i quan arriba a l'autobús el conductor me diu no, però la bicicleta no està inclosa. Dic, el de l'oficina m'ha dit que sí, tot això en turc, que no sabien anglès, Google Traductor, la senyora enfadada, la senyora del menjar enfadada en los de l'autobús. És a dir, va ser un d'això i al final la senyora estava super... No vaig agafar aquest autobús perquè me la van jugar una miqueta, vaig perdre els diners que m'havia gastat i la senyora m'ha dit... Perquè llavors, clar, en aquell moment van passar a ser 5:40. Me queden 20 minuts perquè es pongués el sol. Dic, vale, dis-me algun lloc on hi ha un esplanat per anar a plantar la meva tenda, m'intento amagar una miqueta i demà ja busco solució d'autobús perquè aquell dia ja no sortíem més. I m'ha dit, no. Diu, espera, deixa'm gestionar, intento a un que no sé què, que a vegades ve menjar aquí, a veure si et pot passar, te recull i et deixar un punt més proper d'Istanbul, no sé què, no sé quantos. Va fer el màxim esforç perquè tu estiguessis bé. Absolutament, i si no, tranquil, que dormiràs a casa meva perquè aquí no te quedes tirat. I saps, llavors de què te dius, i aquesta senyora, per què s'està esforçant tant per ajudar? I al final va vindre el senyor sí que em va deixar pujar la que coneixia ella. Llavors, saps, te vas trobant gent així que t'ajuda, perquè sí. Però és a dir, hi ha gent bona i gent dolenta. En aquell mateix dia em vaig trobar les dues versions de m'he enfadat moltíssim pels que m'havien fet la jugar i aquesta senyora que la vaig adorar perquè em va salvar el cul. I alguna experiència dolenta de persones, no sé com dir-ho, no atracament, sinó, no sé, alguna experiència desagradable així en general, algú que et fiqui mala cara o quan no toca, no sé. No et sabria, és a dir, aquesta potser va ser la pitjor, la dels autobusos i tal, perquè després hi ha un moment que ja... És a dir, no va haver ni cap intent d'atraco ni de violència, així, amb la qual res molt greu. I els que no van ser greus no me'n recordo. Per això el meu cap s'ha quedat en les bones i este autobús és el que pitjor me'n recordo, però al mateix moment s'estava alineant en una que m'estava cuidant molt, llavors se va fer el balanç instantàniament al mateix moment. Molt bé, et farem unes preguntes ràpides, però abans d'això, dona'm algun consell. Així en general. Pues mira, refranero español, no, és que no hi ha més. Allà on fuese haz lo que vieses, però sense cap dubte. Jo, per exemple, a menjar sempre ho faig, és a dir, m'assento i veig algo, això fa bona pinta. Vull allò. I si s'ho mengen en pala i jo el menjo en pala, s'ho mengen les mans, si no utilitzen, perquè hi ha llocs que utilitzen en gabinet, per exemple, a Sud-amèrica, no sé per què. No utilitzen ganivet? Per despullar-se això ho fan en les mans, després se renten les mans i tal, i penso, pues bueno, pues a ver, que si el demanes te'l donen. Sí. Per estar en el mateix mood, saps? No sé. I sobretot també aprendre les 3 paraules que jo m'aprenia als països això, que és hola, per favor i gràcies, en l'idioma local, que t'obri, sobretot més que res per quan vas a comprar alguna cosa o vas a consumir alguna cosa, dir ja hola en el seu idioma, ja despertes una sonrisa. Molt important. I és un d'això i dius, epa! Pau Hidalgo, la volta al món en bicicleta. Preguntes ràpides. País més segur? Itàlia. País menys segur? Perú. Millor gastronomia? Itàlia. Pitjor gastronomia? Perú. Perú? Què dius? Té molt bona fama, la cuina peruana. És que me sembla molt avorrida. Fiquem a Austràlia, que és més de... Torrades amb espagueti. Exacte. País amb la gent més hospitalària? Diré França, perquè han ser els primers en acollir-me sense conèixer de res. I la menys hospitalària? Fiquem Turquia, per el mal que els van portar. Millors carreteres per anar en bici? Colòmbia. Colòmbia? Sí. Pitjors? Perú. Sense cap dubte. País més car? Austràlia. País més barat? Vietnam. País amb pitjor meteorologia? Diria que Austràlia passa els 40 graus i baix zero. És a dir, jo l'he passat tot. País amb més mosquits? Tailàndia. O Malàisia. Tots més o menys. Idioma més difícil? El de Tailàndia potser no. Camboya, te diria. País on parlen menys l'anglès?
Camboya, Camboya. totalment. País on has gaudit més? Colòmbia, Austràlia, País on has gaudit menys? Perú. Perú. Pobre, és que Perú ja m'aixeca mentalment. I per últim, noies més guapes? Puf, Itàlia, Colòmbia... Gràcies. Pau Hidalgo, un mestre. M'has ajudat molt. T'aniré fent preguntes també perquè tinc molts dubtes. Però bueno, la Volta al Món a peu comença el 30 de novembre. Fins la setmana que ve. Deus estar nerviós.